començat. T'estem esperant. L'heu esperat, sí, senyor. Sí. Moltes gràcies. Hombre, un plaer. No puc creure, no heu tocat res de res? Absolutament res. Sí, senyor. Bueno, Marça, comida esto de aquí. Vale. ¿Qué tal? ¿Cómo esteu? Bien. Sí, que hi ha el menú avui, a veure, maní de patata. Sí, tenemos formatge codonyà, quesos y tenemos un parmesano muy bueno que acabo de traer de Italia. Una especie de crema de queso con, sí, romero, con ajo y con comino y pate de aceitunas. Boníssim. I luego la carrot cake que ha traído. Està hecho yo. A veure, qui cuina aquí? És a dir, qui és el bon partit dels tres? El Carlos. Aquest. El Carlos. Evidente. Tots els dits van cap allà. Què és No Más de Mamá? Es un poco la manera de hablar de todo lo que hacemos relacionado con este proyecto, que creo que ya no es simplemente un blog, sino que es un proyecto que gira en torno a la comida, pero habla de más cosas. Ho hem tractat diferent d'un blog de Blogspot, per així dir-t'ho, on la mare o el qui sigui va penjant totes les receptes, que també del seu mèrit, no? Però nosaltres ho hem enfocat molt diferent. Com comença aquesta aventura, que ara fa 3 anys que ja dura i que té un èxit que és incontestable? Això comença una mica a Manchester, jo penso, que és on ens vam conèixer realment els tres. Val. I allà és on vam conèixer el Carlos. I per la infraestructura dels pisos que teníem, que eren com unes cases unifamiliars, amb una cuina comú entre totes les persones, sempre ens juntàvem allà. Total, tu et poses a cuinar a Manchester, vosaltres mengeu, veieu que ho fa molt bé, s'ha de cuinar, i què penseu, què dieu? Va, doncs farem un blog, o sigui, és així? Bueno, el blog el va començar el Carlos, i llavors pues, jo i l'Adrià, bueno, l'Adrià estava avorrit a la carrera i va decidir com fer-li un redisseny des del blog, fer-li una web nova, posar-li com una mica d'imatge i marcar les directrius. Hi havia direcció d'art i tal, i jo vaig ser l'últim que vaig incorporar, que és quan vam decidir com començar a fer vídeo recepta. Quin és el plat que més ha sorprès? L'hamburguesa de lentejas, no? Sí, jo crec que sí. Sí. També va ser el primer vídeo i es va difondre moltíssim, no? Teniu una mitja de 1.500 visites al dia i heu arribat a fer-ne 20.000, no? Sí, gràcies al comidista. Gràcies al comidista perquè us va recomanar. Sí, un dia no sacó i creo que ese día petaron los servidores, te metías en el blog y no podías. Y sí, bueno, sí. El único día que no ha servido, no funciona la página, que me ha alegrado. I que Facebook veis con Eden, És un referent? Sí. És una situació aquesta que es podia donar? Feu pícnics junts? No gaire, és la veritat. Mai a la vida? Hace 2 anys hicimos uno. Aquelles de mullar-se tot el cul. A tu què t'ha passat? Aquest me l'ha tirat al cul. Ara es nota, és evident que no aneu mai de pícnic. Som de restaurant car.